tot el que és una infografia, bé, primer de tot vos deixaré, veureu, si pareu infografies, per exemple, infografia història a internet per veure-ne, veureu que simplement són mapes conceptuals amb imatges, d'acord? Mireu, aquí n'hi haurà d'història del disseny, n'hi ha de diferents, vale? És com un esquema però amb imatges. N'hi ha de molt xules, jo els utilitzant també per llibres de literatura. Fixeu-vos, n'hi ha una fins i tot de la història de Spotify. Llavors, veig que hi ha molt de formats. Bé, dit això, pensareu, això és molt fàcil de fer? Sí. Si qualcú, en aquest cas n'hi ha una que està feta a mà, si qualcú vol fer a mà és lliure, però jo bordejo el programa que és el Canva, que és el més habitual per fer infografies. Aquí teniu diferents plantilles, podeu emplear la que vosaltres vulgueu, però també teniu directament la d'infografies, d'acord? Aquí és senzillament, veureu que és molt simple, podeu triar una plantilla o fer-ho en blanc, per exemple, per fer història de la llengua, si vosaltres penseu que preferiu una plantilla, ara en agafarem una qualsevol, n'hi ha un munt, anem aquesta que és cronologia per exàmenes, i li donem a utilitzar plantilla. Us faig el vídeo més que res perquè vegeu que hi ha moltes maneres de personalitzar-lo i que a més és un bon mètode que va molt bé per estudiar, sobretot d'assignatures més pesades com història, quan fem literatura. Simplement quan utilitzeu la plantilla, fixeu-vos, per exemple, vosaltres podeu modificar. En aquest cas, aquesta lletra m'agrada i posarem història de la llengua, en el nostre cas. Però, per exemple, aquesta imatge, per exemple, no ens agrada, doncs cercam una altra i jo aquí en tenc algunes i em volem posar una, per exemple, d'alguna cosa que ens interessa. Bé, en aquest cas posaré aquesta, vosaltres podeu pujar els vostres arxius i jo he posat aquest sticker i el posaré aquí. Bé, és molt simple, vosaltres aneu movent i, per exemple, aquí jo vull emplear aquesta per posar orígens de la llengua, que és la primera part, no? I aquí vaig explicant, ho poso en forma d'esquema. Bé, i tot això és molt simple, no? Aquí podem afegir elements, una fletxa, una línia, podeu cercar el tipus, si volem afegir aquest, per exemple. Fixeu-vos que fins i tot els stickers són personalitzables. Aquí volem parar aquest i jo vull que sigui de color vermell i també. I així, no? Per afegir text igual, teniu un munt de tipologies textuals, fonts, aneu triant, vull ficar aquesta, la fic, i vaig modificant el que vulgueu. Finalment, fons, també els podeu personalitzar, podeu pujar imatges vostres. Imagineu que jo ara la vull canviar per una que me faci més referència a història, perquè evidentment l'adequació és important. Bé, posarem aquesta. I bé, i se va fent així. Se pot afegir pàgina? Sí, també. La podeu fer de més d'una pàgina. Llavors, quan li doneu aquí a descarregar, intenteu que sigui en PDF. Llavors, quan ho descarregueu, que és gratuït, aquí posa pagar, però perquè jo tinc que deixar però podeu descarregar fora cap problema, d'acord? I simplement seria això. En plan gros, per exemple, presentacions que no serien tan verticals i que també els podeu utilitzar, per exemple, presentació en blanc, ho voleu fer tot amb imatges vostres, queda fantàstic. Vosaltres penseu que sempre que, encara que poseu els elements molt petits, després quedaran gros. Anem a fer una de grossa perquè vegeu un exemple molt ràpid. Per exemple, un fons que m'agradaria per fer història de la llengua, a mi m'agradaria un fons així, vinga, posarem aquest de quadern, per exemple, i imagineu que poseu qualsevol cosa, no? En aquest cas un sticker.
encara que ho poseu petitet, això és la gràcia que té fer-ho així. Imagineu que ara estic pujant diverses imatges per compondre el tema de la història. Recordeu que la perspectiva no és la mateixa. I jo ara estic posant dibuixos sense cap tipus de sentit, però bueno, veus? Ho poso en petit i després vull posar això, no sé, vaig posant coses, no? Fixeu-vos que si mireu en vista prèvia, donareu compte que no té res a veure quan és tan gros. Veus? Per tant, teniu un munt d'espai. Utilitzar la infografia per fer els temes 1 i 2, veus que puc anar modificant com vull, i donaríem aquests 2 temes per finalitzats. Fins i tot, si voleu posar imatges actuals, per exemple, jo vull posar escriptors del segle XV, les imatges que vosaltres vulgueu, d'acord? És totalment personalitzable. Simplement després ho descarregarem en PDF i ho adjuntarem com a document. Recordeu, història de la llengua, temes 1 i 2 a partir dels vídeos que us he deixat i les presentacions.